El correfoc de Sant Andreu de Palomar és tot un clàssic de la seva festa major, que se celebra al desembre i és la última de les de Barcelona. Els Diables de Sant Andreu el fan començar amb un espectacle a la plaça Orfila i després fa un recorregut circular pels carrers de Sant Andreu de Palomar, organitzat per la Satànica, els Diables del Mercadal Infernal i els Diables de Sant Andreu. Porten convidats, i quins convidats, vinguts des de Mallorca, els dimonis esclatabutzes de Sóller. Funcionàvem des de fa uns 25 anys, 30, com a molt, que ara ha agafat força i pràcticament n'hi ha de tots els pobles. I cremàvem una mica diferent de Catalunya, anant vestits una mica diferent, amb teler de sac, peix, banyes naturals, i som un poc més lliures, no tenim baix, cremàvem un poc lliurement. Solen dur quasi totes les colles màscares. Té pensar relacionat més amb Sant Antoni que aquí, perquè sempre ha hagut el dimoni que fa bastant d'anys que se fa, el dimoni tradicional, que li donen el dimoni de Bergueta, que el dia de Sant Antoni pues, calçava la gent, els al·lots, i era un poc festiu. Personal ha estat un repte que fa molts anys que teníem, el segon intercanvi que feim de la nostra colla, que és de Solla, i ha estat un repte que fa bastanta estona que teníem la il·lusió de venir a Catalunya cremant. Bé, la bèstia que portem nosaltres està treta d'una rondalla de Mallorca, les rondalles mallorquines, i aquesta està feta damunt d'una rondalla que és del nostre poble, de Solla, que és la cuca de la Mola. Té una història que Sant Jordi la va matar perquè passava gana i se menjava les predes de gana que passava. Pot estar tan prima i és un poc diferent també, no és el típic drac mitològic, nosaltres també som un poc diferents en els diables d'aquí i dins Mallorca també tenim un poc de diferència amb nosaltres, som una colla un poc diferent. També han vingut, fent molts menys quilòmetres, els Diables de les Corts, que estan celebrant el seu 25è aniversari i que són uns habituals del barri per Sant Antoni, però no per la Festa Major. Sí, aquest correfoc té colles de fora i colles d'aquí. Nosaltres, per exemple, sempre intentem convidar algunes colles de fora de Barcelona i algunes de Barcelona per la germanat que tenim dins de la ciutat, no? Aquest any, per exemple, hem portat els Diables de les Corts de Barcelona i com a convidats de fora hem portat la Víbria de Tarragona i els dimonis esclatabutzes de Sóller, que venen des de Mallorca i han vingut de dimonis i la bèstia. És el correfoc del barri, el que he vist tota la vida i el que els meus pares em portaven de petit, així que bueno, sempre és un orgull i una il·lusió. La víbria de Tarragona pesa 83 quilos i s'acompanya de tabal tradicional. Existeix des de l'any 1992 i forma part del seguici tarragoní que surt al carrer per Santa Tecla. Aquest és un dels seguicis més rics del país i la víbria ja s'ha fet un lloc a l'imaginari tecler. Bueno, la víbria de Tarragona està formada per diferents parts, vale, que és cap d'àliga, el cos de dona, urpes de cua de serp, ales de ratpenat, vale? I és un ésser mitològic. I bueno, sortim per Tarragona a les festes de Santa Tecla, al setembre, formem part dintre del seguici popular. És una bèstia molt, molt coneguda a Tarragona, molt estimada pels nens, ja que per Festa Major per Santa Tecla fem un acte de recollida de xumets que simbolitza que el nen doncs, ja es fa gran, no? I li dona el xumet a la víbria i en aquell moment el nen es torna gran. I si es fixeu a la part de la cua en portem alguns. És una més de la família, te l'has d'estimar molt, es fa estimar molt, sobretot com a colla i com a bèstia, és per mi és el millor.